Després de molts ajornaments, per fi s'ha aprovat el Reial Decret que estableix el procediment bàsic per fer la certificació energètica dels edificis existents. En aquest capítol veurem alguns aspectes destacats d'aquest procediment. Amb l'entrada en vigor del Reial Decret 235/2013, el 5 d'abril, queda derogat el Reial Decret 47/2007, que definia el procediment de certificació d'obra nova. Ara, la certificació energètica s'ha de fer en qualsevol habitatge o edifici existent que es vulgui comprar o llogar. Això representa un canvi de magnitud important. La gent coneixerà quins valors d'eficiència energètica són típics i és d'esperar que si algú vol llogar un pis amb una qualificació G, s'ho rumiï dues vegades, perquè probablement tindrà poc confort i una gran despesa energètica. El promotor o propietari d'un edifici o d'una part d'un edifici és el responsable d'encarregar la certificació energètica a un tècnic competent. Quan l'ha d'encarregar? Doncs, en el cas d'edificis nous, tots l'han de tenir ja, aquesta certificació energètica. I en el cas dels edificis existents, l'ha d'encarregar quan es vulgui vendre o llogar. Com que la certificació energètica té una validesa màxima de 10 anys, si el propietari vol tornar a llogar l'immoble al cap de 3 anys, per exemple, no és necessari que torni a encarregar una nova certificació. En el cas dels edificis plurifamiliars, hi ha dues maneres de procedir. Per una banda, es pot certificar l'edifici sencer i ja serveix per cada un dels habitatges. Per l'altra, es pot certificar cada habitatge de forma individual. Els tècnics que poden fer les certificacions energètiques han de tenir el títol d'aparellador, arquitecte o enginyer industrial. El tècnic que rep l'encàrrec ha de visitar l'edifici i fer un aixecament de dades de l'envolupant tèrmica, les instal·lacions i altres paràmetres de l'edifici, com són la superfície o les condicions d'entorn. A continuació, ha d'utilitzar una de les eines informàtiques oficials que l'administració posa a la seva disposició. Amb aquesta qualificació, es crea el certificat energètic que ha de lliurar a l'organisme competent de cada comunitat autònoma. En el cas de Catalunya, l'organisme competent és l'Institut Català de l'Energia. I és aquesta entitat la que acabarà lliurant l'etiqueta energètica. Un dels aspectes que planteja més dubtes als tècnics és com determinar la composició exacta de les façanes o les cobertes o quines són les característiques d'una caldera, perquè només estem fent una inspecció visual. Doncs resulta que els programes s'han pensat per resoldre aquest tema i permeten introduir valors coneguts o estimats. Cal tenir en compte que quan menys precisa sigui la informació, pitjor serà la qualificació energètica. El certificat d'eficiència energètica dels edificis existents ha d'anar acompanyat de propostes de millora. Fer una millora substancial de la qualificació energètica no és gens fàcil. És habitual que els habitatges existents tinguin una lletra entre la E i la G, i el camí a fer fins a arribar a la lletra A és molt llarg. Resulta senzill trobar electrodomèstics de classe A, i això pot fer que la gent esperi trobar habitatges de classe A, però aquests són realment excepcionals. Sempre caldrà fer un conjunt força ambiciós de propostes de millora per estar a la part alta de la qualificació. La certificació energètica s'ha pensat perquè es puguin comparar els edificis de forma objectiva i per això hi ha certs paràmetres que no es contemplen, com els hàbits d'ús o els consums reals. També s'ha de dir que el certificat que generem és difícil d'entendre pel client. Això pot ser una limitació pels usuaris que vulguin fer una millora del seu habitatge per consumir menys energia. És per això que des del Col·legi d'Aparelladors s'ha creat el test energia. Es basa més en la realitat d'ús d'aquell habitatge o edifici. Per tant, és molt més acurat que una certificació energètica. A més, l'informe que es lliura al client detalla recomanacions comprensibles perquè l'usuari les pugui portar a terme fàcilment. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.